Navego perdut en el temps, sense rumb, en aquest oceà d'aigües amargants que esgarrapant-li les entranyes van traçant solcs profuns en terra de ningú, com Antuvi. Diràs que queda lluny el fum que difumina els mons aquells que desmesclen el que hauria volgut ser del que sóc, sense voler-ho. Com les masies anyenques que habiten aquest univers d'aigües estancades condemnades al mirall del pas dels dies que es clivellen. Com els somnis de jovenesa o com soques d'oliveres despullades a l'oratge que amaguen les vergonyes de no saber nedar entre les sèquies que les ofeguen. Sento la solitud entre la pell nafrada. I jo, amb la mirada melangiosa, segueixo esperant amb una maleta replerta de quimeres i de buidors d'aquelles que hauré d'omplir fins que el destí vingui a abraçar-me. Sembla que algú d'ahir s'apropa. Espai, a poc, sense fer soroll. Tal vegada sigui el meu altre jo.